la música va un poco buena. Som-hi, quartes! I vinga, colla, som-hi a treballar, eh? No s'ha acabat això encara. I molta tranquil·litat, concentració. Vinga. Vinga, tenim les quartes col·locades. Som-hi, dosos. I aquesta pinya està paradíssima, eh? Genial, aquí, segons, eh? Flani, no te'l quedis més. Vinga, dosos ben finets. Aquesta pujada, genial. I està parat, això, eh? Som-hi, Bruna. Perfecte, molt bé. Vinga, anem entrant, dosos. Genial, eh? Concentració, perfecte, està paradíssim, eh, això? Està genial, està de boig, vinga. Anem treballant, som-hi, Aixa. Perfecte, dosos, eh? Aquí no baixem res. Bruna, no parem en cap moment, eh, aquí? Perfecte. Vinga, som-hi, terços, està genial, eh? Està preciosa aquesta torre, eh? Vinga, anem a col·locar la cotxadora. I vinga, aquí, cai, aquí. No te la quedis, Balta. Perfecte, a cotxador col·locat, no parem, Aixa, vinga, som-hi. Perfecte, vinga, a treballar, perfecte. Vinga, aquests culs, vinga, genial. Travessem, al peu, ara a la cortina. I vinga, no s'acaba la feina aquí, eh?
gent. Vinga, perfecte, fermesa. Aquests culs a dintre, genial. Bé, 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 bé. Està perfecte, està preciosa, va. Seguim treballant aquí, eh? Molt bé. Prona com un coet. Anem sortint dosos. Genial. Va, i no se'n gira més, eh, aquesta torre. Molta tranquil·litat, dosos, aquesta sortida, que està perfecta, eh? Vinga, genial. Va, quartes, que sembla que hem après a fer torres. Perfecte! Thank you.